donar-vos la benvinguda a la 22a edició del seminari sobre la traducció a Catalunya que organitza l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana. Em diuen que us comuniqui que el hashtag és traducció. El que s'ha proposat l'associació amb aquests successius seminaris i altres activitats que fa a l'entorn del tema de la traducció és mantenir, ajudar, col·laborar a la visibilitat del traductor, a la defensa dels seus drets professionals i morals, que, com sabeu, sofreixen contínuament atemptats i en temps de crisi es redoblen. Cada any aquest seminari té un tema central o té un tema a l'entorn del qual giren les ponències i les taules rodones. Enguany és traductors pioners de la cultura, o sigui que anem una mica a l'arrel de l'ofici i de la importància que té en l'activitat cultural de qualsevol llengua i context i singularment en la nostra. He d'agrair en nom de l'associació que presideixo a la Bel Olid, que és la nostra vocal ponent dels temes de traducció a l'associació, i a la col·laboració de totes les facultats de traducció i interpretació de les universitats dels Països Catalans que col·laboren en l'organització i sobretot en la determinació dels temes i dels participants en aquest seminari. Com que això només és formalment l'inici, doncs us deixo ja en mans d'en Peter Bush, que serà presentat per en Ronald Pupo. Moltes gràcies, Jordi. Bon dia, molt bon dia i bona hora, estudiants de traducció que heu vingut de lluny, de la Universitat Jaume I de Castelló i de no tan lluny de la Universitat Pompeu Fabra, la Universitat Autònoma de Barcelona, la Universitat de Vic i d'altres on curseu altres estudis també afins a la literatura i a l'escriptura o la cultura, professors, traductors, escriptors, amics i amigues. Si parléssim de l'aportació de Peter Bush només com a traductor de cara a donar a conèixer una àmplia gamma de gèneres o subgèneres narratius que va des de clàssics moderns com ara Mercè Rodoreda, Joan Sales, Josep Pla o Pere Calders, passant per novel·les i contes contemporanis més actuals, innovadors, trencadors, com ara Quim Monzó, Najat El-Hajmi, Francesc Serés, Empar Moliner, Joan Casas, Serge Pàmies o Imma Monzó, i passant per la novel·la negra de Teresa Solana, ambientada en una Barcelona de segell segle XXI, si només parléssim d'això, de reescriure i projectar cap enfora un munt de mons de denominació d'origen català, de plasmar la condició de possibilitat d'encontre, on el terme d'origen és, en molts casos, un altre cultural del tot desconegut. Si només parléssim d'això, llavors l'aportació de Peter Bush ja seria de magnitud gegantina, si se'm permet una metàfora un xic verdegariana. Però no és només això. El traductor que avui ens parlarà compta amb molts anys de dedicació de cara a optimar l'exercici de la professió i de lideratge en programes universitaris i associacions professionals i acadèmiques, com a catedràtic de traducció literària a la Universitat de Middlesex. El doctor Bush va posar en marxa la màster en teoria i pràctica de la traducció, després del qual va impulsar el programa de doctorat a la Universitat d'East Anglia, on també va dirigir el British Center for Literary Translation. Va fundar la revista In Other Words de l'Associació de Traductors del Regne Unit
i forma part del Comitè Científic de Babel, Revue Internationale des Traducteurs, publicada per la Federació Internacional des Traducteurs, on durant 6 anys Peter Bush va ser vicepresident prestant servei a la professió. Parlant ara del Peter Bush traductor, costa saber per on començar. Potser amb la desena de llibres de Juan Goytisolo, traduïts a l'anglès per ell, entre altres la seva autobiografia en 2 volums, Coto Vedado i En los reinos de Taifa, o La quarantena, o La saga de los Marx, pel qual li varen atorgar el Premi Valle Inclán l'any 1997. De l'autor i activista xilè, Luis Sepúlveda, va traduir El viejo que leía novel·les de amor, traducció premiada amb el Best Translation Award l'any 1995. Del cantautor, novel·lista i activista brasiler Chico Buarque, va traduir Estorbo del portuguès. I del portuguès Miguel Sousa Tavares, la seva novel·la Ecuador, traducció premiada l'any 2009 amb el Premi de Traducció Caluste Gulbenkian. Ha traduït diverses obres de novel·lista i periodista cubà Leonardo Padura, així com de l'escriptor i guionista també cubà Senel Paz, Strawberry and Chocolate. I com aquell que no res, la seva nova traducció de La Celestina, de Fernando de Rojas, des de 2010 figura al catàleg de Penguin Classics. Però no és només això. Amb Peter Bush tenim un traductor prolífic amb qui aixeca el vol tota una sinfonia de veus arreu del món. Això sí. Però tenim també un practicant i pensador alhora, que sap extreure de la pràctica i la reflexió idees innovadores en el camp de la traducció literària. Penso, a tall d'exemple, en el seu escrit Memory, War and Translation, Mercè Rodoreres, In Diamond Square. El seu capítol al llibre Perspectives on Literary Translation, Creation, Circulation, Reception, que va publicar l'any passat Routledge. I on fa comprendre al lector que tota traducció literària és també una obra d'erudició rigorosa, el resultat del qual és una obra d'art. Diu George Steiner que la traducció és un art exacte. I, per tant, trobar l'equilibri entre el subjecte i l'objecte, el jo i la cosa, aquesta cosa a la qual donem veu, la condició de possibilitat de l'encontre amb l'altre i potser també amb nosaltres mateixos. Trobar aquest equilibri entre el jo i el món és, igual que en el cas de tot artista, el repte que espera qui practica aquest art. No cal dir, però ho dic tant mateix, que és per mi un goig de debò i un honor dels grans presentar-vos el pioner de la cultura, de cultures nombroses, qui ens proposa avui per aquest 22è Seminari de Traducció a Catalunya un títol dels més intrigants, El traductor i la síndrome d'Orwell, en Peter Bush. I, per cert, una última notícia. Avui ha sortit la primera traducció a l'anglès de qualsevol obra de Josep Pla, el quadern gris, The Grey Notebook. Avui mateix ha sortit, aquí el tenim. Enhorabona. Moltes gràcies, Ronald, per paraules tan amables, i moltes gràcies a Ronald i a l'associació per la invitació.
Vol un moment recordar a dos escriptors que ens han deixat recentment, el Josep Maria Castellet i avui Anna Maria Moix. És unes dues pèrdues molt grans. Vol començar aquesta conferència precisant que els punts de vista que expressaré a continuació són els d'un traductor i activista literari que pertany al món angloparlant. Un món en el qual el nombre total d'obres traduïdes a l'anglès es manté en menys d'un trist 3%, malgrat les arengues i exhortacions a traduir obres estrangeres de les persones que estem compromeses amb la traducció literària. Aquesta xifra disminueix dia a dia, a mesura que tanquen les llibreries independents i les petites editorials. Tinguen en compte que per cada èxit de vendes d'un Stieg Larsson o d'un Safon, hi ha 50 traduccions que lluiten per vendre més de 500 exemplars. Amb aquesta ridícula xifra del 3% a la mà, el traductor a l'anglès no té més remei que fer de pioner i obrir camí. Qui va dir que els traductors som un grup sedentari? El proper dimarts estaré a Dublin per conversar amb Ira O'Sheila Sagara sobre les nostres respectives traduccions de la plaça del Diamant, amb motiu de la publicació en paperback de la meva traducció. La setmana vinent aniré a Vic per parlar, juntament amb la meva dona, la Teresa Solana, sobre la traducció al castellà i a l'anglès de les seves novel·les. Ella també és traductora i es tradueix a ella mateixa. Una setmana més tard aniré als Estats Units i faré una gira de 10 dies amb motiu del llançament del quadern gris de Josep Pla. A mitjans d'abril em tocarà anar a Londres per parlar sobre la formació dels traductors en el centre de traducció literària de la Fira del Llibre de Londres, on centenars de traductors, alguns de joves, d'altres d'experimentats, es reuneixen diàriament per participar en animats debats sobre com canviar l'actual panorama del món de la traducció. He de dir que la seva sola presència en aquest centre constitueix un signe esperançador que, en efecte, el canvi és possible. Fa 20 anys això era impensable. Enmig d'aquests viatges estaré fent la darrera lectura de la meva traducció de La vida amarga de Pla i veient-me-les amb l'editing de l'Enceta Glòria, que sortirà en anglès a la tardor. I és que, al meu parer, el lema dels traductors ha de ser no ploriquejar, bellugar-se i, molt important, associar-se i seguir traduint i trucant a les portes de les editorials amb les nostres idees. L'aberrant xovinisme literari del món de parla anglesa s'explica sovint com el llegat de la insularitat monolingüe i l'autosuficiència, l'altra cara de l'imperialisme britànic i nord-americà. England shall rule the waves and we shall never be slaves, com cantava jo alegrement quan tenia 7 anys a la meva escola de primària l'any 53, mentre Isabel II era coronada i els nostres professors ens traien al carrer perquè saludéssim l'esdeveniment fent onejar la Union Jack. O com quan el neozelandès Edmund Hillary i el xerpa nepalès Tenzing van conquerir l'Everest i els nostres professors ens van portar al Savoy Cinema perquè veiéssim les seves gestes britàniques traslladades al cel·luloide. Tot i que aquestes dues anècdotes exemplifiquen en bona mesura com eren les coses a la Gran Bretanya a la dècada dels 50, no expliquen del tot aquesta xifra insignificant del 3% en relació a les traduccions. La llengua anglesa ha crescut com un híbrid a través d'una història de conquesta a partir de paraules procedents de les llengües de les colònies i la llengua dels conqueridors. I ha crescut a través d'èpoques en les quals la traducció era quelcom comú, des de Chaucer en endavant. Els isabelins llegien els clàssics en llengua original i en traducció.
i llegien en traducció el teatre espanyol i les obres en prosa espanyoles. Els victorians anaven al teatre a veure, sobretot, obres franceses traduïdes, mentre que l'elit política feia servir el llatí i el grec clàssic per cartejar-se, el d'Israeli i Gladstone, per exemple. Als segles XIX i XX, les masses obreres i camperoles britàniques van anar a les colònies i la guerra. Es van barrejar amb els nadius i, en tornar, van portar les històries, la llengua i les experiències d'altres cultures. Els que van tornar, vol dir. Tres dels meus oncles van morir lluitant al nord de França durant la Primera Guerra Mundial. Eren joves camperols que van morir als camps de batalla francesos. El meu pare va passar 6 anys fora de casa, des del 39 als 45. Es va allistar com a voluntari per lluitar contra el feixisme quan la República Espanyola va ser derrotada. Va passar 2 anys a França i 4 a l'Orient Mitjà, fent d'infermer als hospitals militars del desert. Jo vaig néixer 9 mesos després del dia del seu retorn, amb una precisió gairebé matemàtica i biològica. Al 45, el meu pare va tornar al seu lloc de treball com a tipògraf d'una petita empremta de províncies. Vaig créixer, doncs, escoltant històries de guerra, històries que parlaven de sang i destrucció, però també de les llengües que rudimentàriament va haver d'aprendre per comunicar-se amb els nadius i els pacients: francès, grec, polonès, alemany, swahili i àrab. I diàriament el sentia també parlar de les conseqüències de la seva militància com sindicalista. Al igual que molts treballadors britànics, el meu pare es va trobar amb que el seu patró pretenia pagar-li el mateix sou que cobrava abans de la guerra per la mateixa setmana de feina de 6 dies que es feia abans de la guerra, una setmana que normalment acabava la mitjanit del dissabte. Així com milers d'altres treballadors, el meu pare va començar a organitzar-se, a negociar i a fer vaga. Nosaltres no vam lluitar a la guerra per tornar als anys 30, clamàvem. De la meva mare vaig escoltar, en canvi, un altre món d'històries, les que parlaven de com intentar sobreviure al front intern, de les bombes que caien, del mercat negre i del racionament, i de com les meves germanes no van reconèixer el seu pare quan va tornar. Per la meva banda, el meu naixement va donar lloc a una gelosia que encara crema 67 anys més tard. El pare absent i la mare només tenia ulls per al fill nounat, o almenys així ho sentia una de les meves germanes. Les ferides psicològiques de la guerra, ja siguin guerres entre nacions o guerres civils, són difícils de curar. I totes aquestes històries sobre l'impacte de la política imperialista sobre la vida de les persones em van ser explicades en l'anglès en el que vaig créixer, un anglès que era una dialecta no estàndard de Lincolnshire, juntament amb l'anglès nord-americà que escoltaven al cinema i amb l'anglès estàndard que sentíem a la ràdio. Llegíem els diaris i parlaven quan ens havien d'adreçar al tipus de persones que parlaven anglès estàndard: els professors, els capellans, els metges, els periodistes, els editors. Els meus pares eren monolingües, però eren perfectament capaços de passar sense dificultat de l'anglès no estàndard a l'anglès normatiu. El pare tractava constantment amb les formes de l'anglès estàndard en la seva feina, ja fos a les pàgines que composava o en conversa amb els periodistes i editors que havien escrit els articles, i automàticament canviava de registre quan parlava amb els seus companys de feina. La mare parlava un anglès no estàndard diferent, atès que procedia de Yorkshire,
encara que el seu dialecte no era tan extens com el dels meus oncles i tietes que vivien a Sheffield, que encara feien servir el thee i el thou. Així doncs, com la majoria d'anglesos de família obrera, vaig créixer amb una orella molt atenta a les diferències de l'idioma anglès en relació a la classe social, la regió i al país. I semblava, i era completament natural, dir "we was" i "ain't it, mate?" en un context i dir "we were" and "isn't that right?" en un altre. No hi havia res, doncs, que predisposés en contra de la lectura de la literatura traduïda o fins i tot de l'aprenatge d'idiomes. En tot cas, la meva experiència en tant que nen que patia una forma atenuada de diglòssia com la que patien milions de britànics, d'altra banda, podria ser interpretada com una primera aproximació al món de la traducció. El reconeixement immediat del valor afegit de la diversitat d'accents i dialectes dins la pròpia llengua materna. En el meu cas particular, aquest reconeixement es va fer més fort després de passar per l'escola primària, secundària primer i per Cambridge i Oxford després, i es va transformar en la voluntat de desafiar una cultura literària dominant que majoritàriament silenciava i ridiculitzava la forma en què els meus pares parlaven, i així com els valors democràtics i culturals en què creien i pels que van lluitar. I aquest repte va prendre forma al voltant de l'art de la traducció literària. Els editors i els acadèmics sovint argumenten que hi ha dues senzilles raons que expliquen l'escassetat de traduccions a l'anglès. En primer lloc, que en anglès ja tenim prou per oferir de tot i per a tots els gustos literaris possibles en una llengua que és dominant a gran part del món. La Índia, Austràlia, els Estats Units, Gran Bretanya, les Antilles, la Guyana, Sud-Àfrica, etc., produeixen prou escriptors de primer nivell per satisfer els lectors amb un estoc infinit de material de lectura amb sabor internacional. Per què anar a cercar-lo fora? Avui dia podríem afegir el nombre creixent de novel·listes que no tenen l'anglès com a llengua materna i que fan un màster o MFA en Creative Writing i volen escriure les seves ficcions en anglès. O la primera o segona generació d'emigrats a països de parla anglesa i que escriuen en anglès sobre la seva primera cultura i l'experiència de l'immigració. En segon lloc, l'escassetat de traduccions a l'anglès s'explica perquè, segons els editors, la traducció és en ella mateixa un problema. Han de pagar drets per un llibre que no entenen. Basant-se en els informes d'altres persones, han de pagar per la traducció i l'edició de la traducció pot ser costosa. I com pot realment un editor monolingüe saber si el llibre és bo o la traducció bona? A més, és més difícil obtenir ressenyes i és possible que l'autor no parli l'anglès, la qual cosa dificulta també les gires i les entrevistes. A la dècada del 90, fins i tot es deia que els noms estranys i impronunciables dels autors estrangers eren un obstacle afegit. En una ocasió, l'editor literari d'un diari dominical em va dir "Goytisolo és un nom graciós, no gràcies", quan vaig intentar que s'interessés per un assaig de Juan Goytisolo. Em pregunto què diran de Joan Sales, Joan Sales, al nom del qual sona com d'un personatge de EastEnders. Joan Sales, no? És una dona, no? Quan un respon que la traducció o els noms peculiars mai són un problema per a ells quan venen els seus autors a països de parla no anglesa, o que hi ha molt pocs escriptors anglesos que parlin altres llengües, i aquest fet no constitueix un obstacle per les gires a l'estranger i les entrevistes, i que les traduccions de l'anglès dominen, de fet, les llistes de llibres més venuts en un mercat mundial en què el percentatge d'obres traduïdes pot anar des d'un respectable 30%, Espanya, Portugal,
fins a un extraordinari 80%, Iran, Brasil. Aquests editors somrien i tenen poc a dir. Possiblement perquè se senten satisfets de ser un factor d'exportació tan rendible dins del que ara s'anomenen les indústries culturals. Per dir-ho més clarament, si bé l'actual indústria editorial internacional és propietat de Bertelsmann, Bonnier, Lagardère o Penguin Random House, el contingut del que es publica encara reflecteix el ferri control exercit per l'imperialisme cultural anglosaxó sobre el que es llegeix a la majoria del món. En aquest panorama, en els últims 10 anys, l'única espurna de llum ha estat l'èxit internacional de la novel·la negra traduïda a l'anglès. Al Regne Unit, aquest èxit ha anat acompanyat d'un fenomen similar que s'ha produït a través de la televisió, on actualment hi ha una insòlita moda pel noir adaptat de la ficció estrangera. Es tracta d'un veritable fenomen que fa que la literatura traduïda pugui arribar a un públic més ampli. Hi ha d'altres iniciatives pioneres, tot i que el seu abast no és tan gran, com la del New York Review of Books, o Dalkey Archive Press, o Open Letter, o No Directions, o Archipelago, als Estats Units, o Serpent's Tail i Macclehurst Press al Regne Unit, que estan traient un gran nombre de traduccions d'autors clàssics i contemporanis, centrant-se en un públic lector més elitista i restringit, encara que en aquest àmbit també poden tenir grans sorpreses, com, per exemple, amb els 3 guanyadors del Premi Nobel de Serpent's Tail, Elfriede Jelinek, Kanzabura Oe i Herta Müller, i Macclehurst amb Stieg Larsson i anteriorment amb Peter Hoeg. El noir traduït pot, doncs, despertar l'interès dels lectors per altres gèneres literàries, i Serpent's Tail i Macclehurst Press publicant noir i Premi Nobel. No obstant això, i per reprendre el fil del meu argument, hi ha un tercer factor en el món de parla anglesa que milita en contra de la publicació de traduccions literàries, finalment. La sospita envers el que és estranger i la indiferència envers el que és diferent que trobem entre les elites educades. En aquest cas, ens trobem al davant del que acostuma a anomenar la síndrome d'Orwell. Des que visca a Barcelona, m'he adonat que, a més de ser un bon escriptor, George Orwell és tot un héroe a Catalunya. Fins i tot té una plaça que porta el seu nom a Barcelona. Però, escolteu-me, Orwell representa el típic intel·lectual radical anglès educat a l'escola privada anglesa, Eton, en el cas d'Orwell, que se sent obligat a fer alguna cosa per la plebs, com se sol dir, i en particular anar i barrejar-se amb la plebs i després informar l'elit de com és la plebs a través d'articles de premsa i reportatges. El 33, Orwell va publicar el seu primer llibre, Sense Blanca a París i Londres, i es va barrejar amb els aturats bruts, pudents, sobretot pudents, i sense afiliació política, que eren a l'atur com a conseqüència de la Gran Depressió. El 37 va donar compte de les circumstàncies similars que havia trobat al nord d'Anglaterra en el llibre El camí a Wigan Pier. En la seva predilecció per compartir les dificultats dels pobres i els indigents, Orwell mai no ensopega amb persones amb idees, emocions o accions que s'eleven per damunt de la lluita més bàsica per la supervivència. Es tracta d'una massa deshumanitzada, gairebé repel·lent, que necessita un salvador socialista. Com que Orwell és Orwell, aquests llibres que he esmentat estan en moltes més llistes de lectura, universitàries, per exemple, o en la secundària, que, per exemple, els relats d'Alan Sillitoe, uns relats que apropen molt més a l'actor
a la humanitat que existia en aquests barris obrers, en el cas de Sillitoe, a Nottingham. Un any més tard, en el 38, Orwell torna a la càrrega amb homenatge a Catalunya, a partir de les seves experiències a Aragó i Catalunya. Tot i que amb la Guerra Civil, Orwell ha d'acceptar que aquests soldats aficionats tenen algunes idees. No obstant això, la síndrome d'Orwell no té res a veure amb una nostàlgia de la bu, o sigui, nostàlgia del fang, que l'escriptor pogués tenir, sinó amb el fet que la seva narrativa va ser la pedra de toc, el text canònic que s'ha de llegir si un és angloparlant i vol saber alguna cosa sobre la Guerra Civil Espanyola, per la raó que sigui. L'homenatge a Catalunya és, per tant, una obra clau que ofereix una visió d'aquells temps que confirma una certa tradició heroica, que, per descomptat, jo no vull negar. Tanmateix, anul·la i substitueix els relats diferents, complementaris i més matisats, escrites en les llengües de la península ibèrica i que haurien de ser traduïts. És com si l'elit intel·lectual digués que podem confiar en el relat d'aquest home. Ell és un dels nostres i ell interpreta Espanya i Catalunya d'una manera que s'adapta a la nostra visió d'Espanya, revolucionària, anàrquica, plena d'aficionats, de gent de sang calenta. Tant homenatge a Catalunya com per aquí toquen les campanes de Hemingway són, entre altres coses, i tot proporció gardé, una continuació del mite romàntic que Mérimée i Bizet van iniciar al segle XIX. Com ho recordaran, Juli Soleràs, el gran personatge inventat per Joan Sales, ho expressa molt bé, i cito, és Soleràs. Però el que tenen pitjor les guerres és que després se'n fan novel·les, perquè respecte a aquesta, que t'ho asseguro, és una guerra de merda, com tantes, se'n faran unes novel·les particularment idiotes, d'un rosa i d'un verd molt pujats. Tu no, pobre cruels, tu no ens afligiràs amb un mamotreto d'aquests. Però els estrangers, tu no creus en meu do de profecia i és una llàstima, perquè podria dir, per exemple, que els estrangers faran de tota aquesta pasterada unes grans històries de toreros i gitanos. Fi de la cita. No creguin que exagero. Hi ha quatre revistes que reflecteixen i donen forma a les actituds d'un important sector de la intel·lectualitat literària en el món de parla anglesa. The New York Review of Books, The London Review of Books, també hi ha versions d'Escòcia, Austràlia i Índia, The Times Literary Supplement i el Supplement Cultural de The Guardian. Poden ser fantàstics, originals, divertits, inspiradors i informatius, tant pels temps que fa que existeixen com per la profunditat dels seus articles i la lealtat dels seus lectors, no hi ha res semblant al món hispà. No obstant això, poques vegades donen espai a coses estrangeres que no tinguin un ressò que els resulti familiar en el cas dels espanyols, i encara més en el cas de Catalunya. El TLS és certament massa aventurer i fa ressenyes d'una gran quantitat de traduccions i fins i tot de llibres que encara no s'han traduït. Tanmateix, al llarg dels anys, un ha llegit en aquestes revistes literàries llargues ressenyes en cada un dels últims llibres de Margaret Atwood, Julian Barnes, Ian McEwan, Philip Roth, John Updike. Recentment, un article de 8 pàgines d'un llibre sobre Roth en el London Review of Books. Javier Marías és l'únic foraster nouvingut que apareix regularment en el seu cànon contemporani. Dos dies després d'enviar el títol d'aquesta conferència a Ronald Pupo, el número de Nadal del 19 de desembre del New York Review of Books va aparèixer a la nostra bústia amb un article de 3 pàgines d'Adam Hochschild, Orwell, Homage to the Homage, Orwell, homenatge a l'homenatge.
És un article excel·lent, ben escrit, que posa al dia al lector amb la informació més recent sobre Owell a Espanya i que reinterpreta el seu relat de la guerra, on, cito, la part nord-est del país, sobretot Catalunya, es trobava enmig de la més transcendental revolució social mai vista a Europa Occidental. I comenta que l'edició americana estàndard, les vendes de la qual es compten sens dubte, per milions, no reflecteix els canvis d'Orwell. Per exemple, relegant el relat de la lluita als carrers durant el mes de maig i de les faccions que hi havia al bàndol republicà a un apèndix. L'article de Hochschild és una altra celebració de l'oric i inspirador Orwell, el nostre home a Barcelona i al front d'Aragó, completat amb la imatge de George i la seva dona al costat d'una metralladora a Osca. Tot això està molt bé, i tant a l'esquerra com és possible, tractant dels Estats Units. Però on són les ressenyes o els articles en profunditat sobre les excel·lents traduccions d'obres espanyoles i catalanes d'aquells que van patir la guerra? Quan Verso va publicar la traducció del primer volum de la magna obra de Max Aub sobre la guerra, en l'excel·lent traducció de Gerald Martin, aquesta va desaparèixer sense deixar rastre i Verso ja no va publicar res més. Ni el LLB ni el NYLB han ressenyat cap de les 12 obres de Juan Goytisolo que s'han traduït en l'últim quart de segle, unes obres en les que sovint es reflexiona sobre la guerra civil. Ni tan sols han ressenyat la seva autobiografia, que segurament és una de les dues grans autobiografies del segle XX escrites a Espanya, totes dues procedents de Barcelona, perquè l'altra gran autobiografia a la que feia referència és naturalment el Quadern Gris. Tindran més sort a les revistes literàries les noves traduccions de Rodoreda i Sales i les primeres traduccions de Josep Pla? Perquè si en alguna cosa un traductor de l'espanyol o del català en anglès és un pioner, és sobretot en el fet d'aportar al món de parla anglesa una literatura que qüestiona la visió tradicional del món hispànic, en un intent de trencar la maledicció que la ficció traduïda sembla tenir per als lectors angloparlants. Segurament, La plaça del diamant és una de les millors novel·les que s'han escrit sobre l'experiència de les dones en temps de guerra. Una novel·la narrada per Mercè Rodoreda amb la tècnica del flux de consciència que constitueix un tor de force molt original. Corometa ens proporciona l'altra cara de l'heroisme orwellià a la capital de Catalunya i una altra perspectiva de les realitats de la revolució. En certa glòria és també una obra mestra que ens presenta la guerra, l'anarquisme, el catolicisme republicat català, Barcelona i Aragó, amb una varietat tal de matisos que la converteix en una tragicomèdia shakespeariana. El capità Picot és el Falstaff del front d'Aragó, amb un seguici de personatges, la majoria dels quals volarà pels aires, juntament amb els dostoievskians Cruels i Juli Soleràs. Soleràs és la figura literària més original que surt de Barcelona. L'humor salvatge i anàrquic de Sales i la seva despietada i gens romàntic visió de la guerra civil és el millor antídot contra la perspectiva orwelliana. Pensen, si no, en la bunyolesca escena del casament amb les mòmies a l'Aragó o amb la de Soleràs pixant per sota la porta del pis d'un notari de Barcelona amb la filla del qual la seva tieta el vol casar, després de passar la nit al barri xino. El Quadern Gris de Pla i La vida amarga són anteriors a la Guerra Civil, però aquestes obres no es van publicar fins a la dècada del 60, i els irònics relats de Pla de la vida i la gent de l'Empordà, de Barcelona i de diferents ciutats d'Europa en la dècada dels anys 20 també són decididament
antiromàntiques i antiheroiques, tot i que estan plenes d'una humanitat quotidiana, en el seu cas, edificada a través d'una consciència i una ironia literàries extraordinàriament moderna, inspirada per Montaigne i Proust. Agafin, si no, les seves descripcions dels paisatges costaners. L'hilarant relat que fa de les conferències que sentia a l'universitat, o el que pensa pla de la monotonia d'una aproximació al coneixement institucionalitzada en la figura del empollón, per citar les seves paraules. I Pla, Sales i Bruderera són capaços d'abordar en la seva escriptura tots els nivells de la societat i la història del seu país i el seu continent, i de fer-ho sense condescendència o sense el predicible pati pri dels canons anglesos de moda, que consideren que això només ho poden fer els escriptors de fora, és a dir, els seus escriptors. No he esmentat la Trini, la narradora de la segona part d'Enceta Glòria, o el sexe, m'has ben dit la manca de sexe, o els prostíbuls, o la sensualitat, sovint inadvertida de Colometa. La forma en què aquests escriptors desemescaren el mite de la passió mediterrània i breguen amb les tensions sexuals i les obsessions estan plenament influenciades per Freud i companyia. O el seu ús del català, que és plenament modern, segur i expansiu, i que demostra que han après de memòria l'exhortació que Paul Valéry va fer als escriptors en català a l'Ateneu, d'escriure en prosa i no pas poesia noucentista per assegurar la supervivència de la llengua. El número del 15 de novembre del TLS inclou una ressenya inusualment llarga de dues pàgines sobre el tema de la memòria històrica a Espanya. Felipe Fernández Amestó escriu sobre l'obra de Jeremy Treglown, Franco's Crips, Spanish Culture and Memory since 1936. Com era d'esperar, es diu que l'objectivitat d'un estranger és saludable. I encara que Fernández Armesto es mostra decebut per l'omissió de treballs en català i gallec, no entra en detalls i ens deixa amb Javier Cercas, Manuel de Lope i Antonio Muñoz de Molina, segons ells, exemples de bones obres. Fernández Armesto és, com de seguida comprovaran, un brillant historiador capaç d'escriure coses com aquesta, i cito textualment: és sorprenent que el franquisme no hagi reviscut o s'hagi convertit en una alternativa política seriosa. Amb els secessionistes campant per Catalunya, l'economia espanyola estancada i agonitzant, l'ampietat triomfant i el consumisme que corregeix els valors tradicionals, seria comprensible que es proporís el retorn de la reacció conservadora. Realment, Fernández Armesto no coneix el discurs sobre la indivisible unitat de la Espanya eterna impulsat per Aznar i el seu grup d'acòlits? Un discurs que aquesta mateixa setmana Rajoy ha fet seu en el debat sobre l'estat de la nació? Hi ha moltes casualitats en el paper del pioner del traductor pel que fa a les obres que tradueix. No és que ara vulgui donar un gir copernicà al meu argument, com si hi hagués coses que fossin inevitables. Però els llibres amb els quals acaba treballant un traductor professional anglès arriben sovint per camins ben diferents. El paper de les institucions culturals, com el Ramon Llull, és essencial en el pacient festeig d'editors de Nova York i Londres, tant pel que fa a les idees i les propostes com a les subvencions que s'atorguen per a la traducció i la promoció dels llibres. Els traductors també poden dur les seves propostes als editors, que poden o no acceptar-les, perquè, malgrat tot, hi ha editors que volen trencar les barreres a la literatura estrangera. Un traductor anglès o nord-americà ha de treballar en col·laboració
amb els organismes culturals i les editorials i sempre ser proactiu. Quan vaig venir a viure a Barcelona, i d'això ja fa uns anys, jo volia traduir la literatura catalana i volia traduir més clàssics, així com obres contemporànies que sempre he intentat traduir. I ho vaig aconseguir de manera fortuita en alguns casos i en altres com a resultat d'un conjunt de col·laboracions. No obstant això, en el meu cas sento que he estat seguint les petjades de David Rosenthal en un moment en què és possible crear en anglès la presència d'un corpus substancial de literatura en català amb una visibilitat que no es va poder arribar a assolir als anys 70-80. I sento també que no estic sol. Hi ha un grup de traductors que actualment hi estan treballant. Julie Walk, Martha Tennant, Marianne Newman, Laura McLaughlin, Ronald Pupo, per esmentar alguns noms. Com els deia, avui dia les coses han canviat força. Actualment hi ha diversos màsters en traducció literària al Regne Unit, encara que la majoria dels estudiants no tenen l'anglès com a llengua materna. I MFA, Masters in Fine Arts, en què la traducció literària juga un import paper als Estats Units. San Francisco té un pròsper centre dedicat a l'art de la traducció literària i a Banff i a les Rocky Mountains hi ha un innovador centre de traducció literària. La Biblioteca Lilly de l'Universitat d'Indiana a Bloomington disposa d'un impressionant arxiu de manuscrits de traductors literaris i actualment és la seu de l'Associació Americana de Traductors Literaris. Quant a l'acceptació acadèmica de la traducció literària com a forma d'art i com a activitat acadèmica, s'han aconseguit alguns progressos. En el primer estudi d'avaluació de recerca al Regne Unit, un estudi governamental per decidir com dividir el fons de recerca, la traducció literària va sortir molt mal parada. Per exemple, les meves traduccions van ser presentades per la Universitat de Middlesex com a part de l'oferta de llengües modernes i van obtenir 0 punts. Coincidentalment, les novel·les de W.G. Sebald, Max Sebald, el gran escriptor alemany, van ser presentats per la Universitat d'East Anglia al panel de la literatura alemanya i van aconseguir igualment 0 punts. 5 anys més tard, quan estava a la Universitat d'East Anglia, les meves traduccions i les traduccions de les novel·les de Sebald es van presentar com a part d'un pack d'anglès i escriptura creativa i se'ls va atorgar una qualificació alta en la qual es va considerar l'element de la traducció per ser innovador i original. No obstant això, la proliferació dels estudis de traducció i teoria de la traducció ha donat lloc a una disciplina que, curiosament, és distància de la pràctica. La capacitat de traduir gairebé mai a Anglaterra és un requisit en les descripcions dels llocs de treball destinats a catedràtics d'estudis de traducció, on la teoria, els mètodes d'investigació i la lingüística aplicada són el més valorat, mentre que cap universitat a Gran Bretanya o als Estats Units contractaria mai un catedràtic de creative writing que no fos un reconegut escriptor. Els traductors necessiten escriure com els escriptors quan ho estan estudiant. Privilegiar la teoria és negar la consciència crítica necessària en la pràctica, una consciència que ha de ser molt més gran del que actualment és en la teoria de la traducció. Jo simplement defenso la necessitat d'una church més àmplia que inclogui alguns departaments de traducció on la pràctica de la traducció i l'estudi d'aquesta pràctica han de ser fonamentals. Als teòrics els agrada descriure els girs en els estudis de traducció. Ara és el moment per fer un gir cap a la pràctica i posar l'erudició al servei de la pràctica. Josep Pla ho resumeix molt bé en dues entrades al quadern gris, i cito:
És de l'any 19. 21 de febrer, divendres. Alexandra Plana m'aconsella de fer un exercici literari seriós. Em proposa de traduir un llibre francès realment difícil. Em suggereix Les Cornifleurs de Jules Renard. El títol de novel·la ens embranca en una cable discussió. Què vol dir? Es pot traduir Les Cornifleurs per el Tastorietes? No és pas ben bé això, és clar. Traduir és una feina endimoniada, dificilíssima, però jo comprec que és útil. Útil, sobretot, per conèixer una mica la pròpia llengua. 22 de febrer. A la biblioteca treballo en la traducció de Renard. És difícil. No ho hauria dit mai. M'avergonyeix de veure'm voltar de tants diccionaris. És excessiu. Però això em fa comprendre la felicitat de les persones que es dediquen a l'erudició. Com deuen gaudir fletejant papers voltant-se de quilos i quilos de llibres? Quina deliciosa vida la d'aquests erudits. Pla o regim resumeix molt bé. Per ser traductor literari cal dominar la pròpia llengua, escriure com un escriptor i saber com investigar com un erudit. A l'agost, per motius personals, la meva família i jo anirem a viure a Oxford. Tinc la intenció de seguir traduint el millor de la literatura catalana i espanyola, i de la francesa i la portuguesa, si tinc el temps. Tenint en compte l'actual onada de traduccions d'obres importants en anglès i l'actual context històric de la lluita per la independència, és indubtable que a tot el món de parla anglesa hi haurà un desig de conèixer una part essencial de la cultura literària europea del segle XX. Caterina Albert, Mercè Rodoreda, Josep Pla i Joan Sales haurien de ser tan familiars com Colette, Joseph Roth o Thomas Mann. Sense oblidar, però, que si bé llegir els clàssics, que són un valor segur, és imprescindible llegir i traduir els autors contemporanis. És, a més d'una saludable manera de conservar-se jove, la major aposta de futur per a qualsevol literatura. Gràcies. Gràcies, Pere Boix, i enhorabona per aquesta conferència tan suggerent i tan animadora. Si tenim temps, estic segur que algú voldrà fer alguna pregunta. Sí, aquí. Va, sí, ara sí. Ha dit vostè que el que ha de fer el traductor és no bloriquejar, bellugar-se i associar-se. Sí. Considera que aquesta, en termes generals, és la posició actual del traductor? Del traductor aquí o a Anglaterra? En general, crec que... Bueno, ploriquejar sí amb les tarifes que es donen a Catalunya, però lluitar-se contra aquestes tarifes. Però jo crec que és sempre és una lluita. I no hi ha una altra manera de millorar la situació del traductor professional de literatura que associar-se. Per exemple, els progressos que es fan a Anglaterra ara mateix
Surge, vinen del, de l'Associació de Traductors i d'una generació nova de traductors que no existeixien als anys 90. Per exemple, al Centre de Literatura de Traducció Literària a la Fira del Llibre de Londres té és un seminari, bueno, són taules redones del 10 del matí fins al 5 de la tarda al llarg de la Fira de Llibres, és a dir, 3 dies de taules redones sobre la traducció literària. I hi ha un públic de 150 joves, però també traductors experimentats. És una visibilitat per la traducció literària a Anglaterra que, bueno, és una cosa totalment nova. I és per als esforços dels joves traductors, que ara estan lluitant per crear-se un espai. I clar, el problema és que crear-se un espai vol dir crear un espai on es tradueixen més llibres, perquè si no es publiquen més llibres, no hi ha treball per a aquests joves o aquest vell, no? Està bé? En aquesta mateixa línia, potser ens podries fer 5 cèntims del paper de mentor. Penso en el cas de la traducció de Pedra de Tartera, de Maria Barbal, i la traductora Laura McLaughlin. Bé, és que sí, una iniciativa del British Centre for Literary Translation i l'Associació de Traductors Literaris va ser que un programa de mentorship, és a dir, emparellar, es diu? Emparellar un traductor experimentat amb un traductora que està començant, no? I durant 6 mesos hi ha diners per al traductor experimentat i per al jove perquè tradueixes un conte, per exemple. I amb Laura McLaughlin, jo vaig ser el mentor de Laura McLaughlin i ella va traduir un conte d'un escriptor contemporani català. I vam trobar-nos aquí a Barcelona un fi de setmana per parlar de la traducció, els problemes, però també de coses més generals, de contractes, de com entrar en el món i tot això. I després també hi havia diners per una trobada a Londres, al final del procés. I no era qüestió només de català, sinó del xino, de l'àrab, de l'italià, de deu llengües, no? I a la tardor hi va haver una trobada a Londres, al Free Word Center, on els traductors joves van presentar a les seves traduccions i parlar de les seves experiències i celebrar el llançament del llibre dels contes que havien traduït, no? I tot això amb subvenció dels Arts Council i del Calouste Gulbenkian Foundation. I jo crec que és una iniciativa molt, molt bona i molt fructífera. Però en això no va entrar Pedra de Tartera. Aquesta és, perquè Laura ja estava traduint Pedra de Tartera.
Hi ha moltes traductors joves que han passat per el programa de mentorship, que ara tenen contrats per traduir més llibres. Doncs, gràcies de nou, Peter Bush, per aquest regal que ens ha fet.